i el fet de connectar la universitat és clau també, és estratègic, a través de fibra òptica, per obrir la universitat al món i per obrir la ciutat de Tortosa al món amb la fibra òptica, que vol dir doncs, enormes capacitats de poder aportar, no només escolta, connectats a internet, connectats a la banda ampla, no, sinó que una enorme possibilitats de capacitat que aporta molt i molt valor, valor afegit. Per tant, el desplegament de xarxes de nova generació, sense límit de capacitat, com passa, com deia, amb la fibra òptica, és clau perquè el nostre país i les Terres de l'Ebre també siguin i siguem tots plegats competitius, a més, doncs, oberts al món, superant barreres polítiques i topants de tota mena.